Para la realización de este mural hemos utilizado dos técnicas. Una técnica es de restauración, que es el aprovechamiento de las bases existentes, y otra técnica es el estuco tradicional tricapa, que es cuando se hace un estuco de cero, ya sea en cerámica o en mampostería. La técnica del aprovechamiento de las bases de restauración, lo que hacemos es aprovechar la capa ya existente, sacándole todas las zonas desadheridas, desgregadas, aprovechamos la base, que suelen estar bien, y entonces con áridos más pequeños que los que están aplicados en la pared, hacemos mezclas o 2-1, si va a llevar solo una capa, o 1-1, y hacemos que trabajen mecánicamente. Siempre tenemos que ir de áridos de mayor a menor. 2-1, 1-1 son las proporciones que lleva la cal. Siempre el 1 es la proporción de cal y 2 la proporción de áridos, sean de diferente granulometría. La técnica de estuco, aprovechando la base, siempre utilizamos una proporción de 1 de cal y 2 de áridos. Siempre el árido tiene que ser con una granulometría más pequeña que el que hay en la pared o igual, para que trabajen por mecánica. Antes de aplicarla hay que hidratar la pared y dejar que absorba un poco la humedad para que trabaje mecánicamente. La técnica de un estuco tradicional, que ya puede trabajarse sobre mampostería de piedra, sobre cerámica, incluso sobre algún soporte de madera. Tanto la base la tenemos que hidratar también, y el escardicheado es el impactar manualmente el árido y la cal en una proporción 1-3 contra el soporte, y esto hace como un poco de capa de adherencia para coger mecánicamente las otras capas. Cuando realizamos un escardicheado es muy importante que la cal esté impactada con fuerza sobre el soporte para que trabaje los poros de cerámica o de piedra, queden complementados por los cristales de la cal para que hacen un buen agarre. La base es una capa de regularización sobre el soporte que ya tenemos de adherencia del escardicheado. Viene formada siempre con un mortero de cal en proporciones 1-2, siempre con el árido más pequeño del que hemos utilizado para el escardicheado. Si lo hacemos en fresco, o sea, cuando todavía la cal no ha secado, no hace falta hidratar. Si es de un día para otro, es importante hidratar un poco y dejar que absorba el agua para aplicar esta capa. Con esta capa lo que realizamos es aplomadas, dar forma a aristas. La capa base es muy importante fratasarla después para quitar todas las imperfecciones, para que tenga toda la capa final una misma entrega. Las capas que hemos explicado, tanto de escardicheado como de base, de preparación, se pueden hacer con dos tipos de cal. Con la cal hidráulica, que según qué zona y si hay mucha humedad o es invierno, el secado al fraguar nos deja trabajar bien, y si es una época calurosa o no tenemos otra cal que no sea la aérea, se puede realizar con cal aérea. La capa final es una capa que siempre se hace con cal aérea y áridos finos, incluso polvos de mármol. Solo es para hacer los trabajos finales. La capa final, que la solemos hacer siempre con cal aérea, porque es más manejable para hacer los acabados, se utiliza siempre para dos técnicas que hemos explicado anteriormente, la de restauración y la de un estuco nuevo tricapa. Es una capa que es 1-1, una de cal y una de arena. Los áridos de la arena se pueden escoger con polvos de mármol para hacer diferentes acabados de fratasados, lliscados, incluso pinturas al fresco. Aquí en el mural las técnicas que hemos utilizado son las dos primeras. En la capa acabado hemos hecho una parte con lliscados, que es después de fratasar, dando dos capas finales, una capa para regularizar y una capa simplemente para dejarlo lliscado todo, y luego hemos dado otra capa fratasado. En estas capas son las que luego hemos hecho las pinturas al fresco. En la parte de arriba hicimos un fratasado fino, y en el momento que ya estaba el mortero en fresco, hicimos la pintura al fresco. La franja siguiente, que dibujaba el horizonte de las montañas, hicimos una capa de lliscado, que también a posterior, en el momento que estaba ya al fresco, con pigmentos minerales se pintó al fresco. Y en las zonas de abajo, que van esgrafiadas con diferentes motivos de árboles y flores, esta capa sí que en la base añadimos al mortero en masa, le añadimos tinte, y en la capa final es cuando dibujamos lo que va a ser el emotivo y vaciamos esa zona para que nos aparezca el color del color base. Pintar al fresc vol dir que prèviament s'ha de tenir una capa preparada de calç i sorra, i mentre aquesta capa encara és tendra, tenim unes 24 hores de temps, podem afegir-hi el color. Com l'afegim? Doncs posant
pigments amb aigua senzillament, que passa que aquests pigments han de ser resistents a la llum, resistents també a la reactància química de la calç. Llavors els pigments que fem servir són pigments minerals de la família dels òxids de ferro, que van des d'ocres grogosos fins a tons rogencs, fins a tons marronosos i gairebé el negre. Hem de fer servir també un pigment que no és mineral natural, sinó que és sintètic, que és el blauet, el blau, que té una certa resistència, el podem combinar i llavors per la teoria del color podem fer moltes barreges, de manera que entre els grocs i els blaus ens poden donar unes tonalitats verdoses. El pigment amb l'aigua senzillament queda absorbit per la capa de calç i sorra i amb el temps la calç es va cristal·litzant, es va eixugant i per tant atrapa els pigments a dins de la capa de morter i els fixa. Lògicament, aquest tipus de pintura antigament es solia fer sobretot en interiors, però en exteriors també té prou resistència. Fem servir tècniques combinades amb el morter per donar una mica més de varietat a la plasticitat, podríem dir, del mur. I avui també prepararem esgrafiats, és a dir, que amb la capa de calç i sorra tendra i potser acolorida podem rascar-la, tallar-la i trobar la capa anterior que també podia haver estat acolorida de morter i per tant amb això podem fer dibuixos de diversos colors en la tècnica de l'esgrafiat. Amb aquestes tècniques de pintura mural treballem sobretot això amb el joc que ens dona la calç i la sorra, que són lògicament productes naturals i això permet que el mur tingui aquestes característiques que transpira i per tant també tenim tot uns materials que poden ser algun dia reciclats o reintegrats a la natura sense cap problema. Amb aquestes tècniques murals, a part dels esgrafiats i de la pintura al fresc que hem comentat, també podem pensar en treballar el morter colorit. El mateix morter de calç i sorra se li poden afegir els pigments directament i llavors es poden aplicar damunt del mur i fer taques de colors diferents o també jugar amb esgrafiats, com comentàvem abans, perquè podem fer superposicions de capes diverses i podem trobar també efectes cromàtics, de textures, de relleu diferents. La pintura al fresc té aquests avantatges que us deia de jugar amb materials naturals que són reversibles, però també de donar-nos una resistència al llarg del temps, de permanència, lògicament en espais protegits molt millor que en espais a la intempèrie. També té unes característiques de textures, de qualitats visuals que són molt interessants, perquè de fet la capa de calç i sorra té aquest punt d'absorbència que fa que accepti directament els pigments senzillament amb l'aigua, llavors a l'hora d'aplicar les pinzellades queden vistes tal qual es posen, de manera que té com unes textures semblants gairebé a la pintura a l'aquarel·la. Podem utilitzar la mateixa aigua de calç, també pot servir, per dir-ho així, com d'acompanyant o aglutinant els pigments per fer capes superposades per donar una mica més d'intensitat de color. Val a dir que aplicant el color amb el morter directament i per tant queda la massa acolorida, evidentment ens dona una qualitat cromàtica molt més uniforme, aclarida directament per la calç un cop s'eixuga, per tant, perquè la calç rajada amb el pigment funciona com un pigment blanc i per tant ens dona una uniformitat quan fem la pasta acolorida molt més llisa que no pas l'aplicació dels pigments amb pinzell i aigua directament damunt del mur amb la calç encara tendra, que ens dona moltes més veladures i possibilitats de jugar amb moltes més qualitats diferents. En el mural que esteu veient estem treballant amb pinzellades amples, amb capes àmplies de morter, perquè fem una gran superfície treballada amb molta gent i de manera ràpida. Si haguéssim de treballar amb més detall, amb més precisió, per exemple, com es feia antigament a les pintures murals interiors, de les esglésies, etc., s'hauria de planejar molt bé la jornada, la giornata, que deien en italià, que era planificar just la part on podíem pintar el suport preparat.
i per tant això es havia de planificar i volia dir que cada vegada es havia d'aplicar la calç amb sorra just amb l'espai que es podia assumir.